No sé per què t'has les meves coses. Si tu estàs parlant amb altres, gastant el teu maleït temps donant-li allò que vol a un bonic cos. I no em diguis que això no és el que busques, perquè per descomptat no busques un cor. Si hagués estat així, t'hauria valgut merda allò que els altres diguessin del que teníem. Res del que t'explico és tan sols una dècima de tot el que hi ha dins meu. La meva ment discorre ràpida i pensa que li agradaria poder compartir amb tu com en aquells dies. Segur que una mica així et sents tu, esclar, només que no et sents tan sol. Sempre estàs acompanyat per aquells que et van menjar l'oïda, que estan el teu temps amb ella al teu costat i per descomptat amb ells perquè l'han acceptat. M'hauria agradat que tinguessis collons per defensar-me davant la merda dels teus amics. Però esclar, deixa, una vella dient ximpleries mai no serà benvinguda en la teva escombraria de grup, perquè només sabeu fotre els altres, i va, i tu et vas convertir en un més. Tant de bo haguessis tingut collons per tornar la vista enrere i venir a buscar-me. Ara te'n penedeixes per tot allò, però segueixes tirant a models. Tot sigui perquè els teus amics t'acceptin i en una cantonada relacat no et quedis. Jo em mereixia molt més que tot allò, però tu només volies fugir per buscar-te un conill. Espero que hagis aprofitat i t'hagis adonat de qui va ser honest amb tu i qui una diablessa.